Hola, en esta pantomima anem a treballar el punt fixe però amb un objecte. És a dir, ja havíem vist que el punt fixe és que una part del meu cos està fixa i la resta del cos se maneja. Molt bé, doncs ara anem a fer el mateix però amb un objecte, amb un globus que tinc així. Nic, nic, nic. Nic, nic. Bé, tenim així el globus i anem a veure una sèrie de tècniques. Agafarem el globus no invasivament, sinó intentem agafar-lo com amb poquets dits. El tenim ahí i el mateix. Fem el punt fixe, apropant-se, allunyant-se. Molt bé, primer practicarem això. Després anem a espentar. Recordem que per espentar el que fem és punt fixe amb els braços i fem pi. Pi. Podem espentar, n'hi ha certa resistència i estirem els braços. Podem avançar i torna cap a nosaltres. El globus, ell de per si té un moviment un poquet com de flotació. Aleshores podem, com que ell puja i nosaltres el tirem cap a baix. Ell puja i muscles cap a dalt i flexió de cames i també imagina que està ahí i el volem llevar del lloc. I flexió de cames i estirem talons. En diagonal, ell puja, n'hi ha com resistència, una vibració i el globus que puja. Tranquil. Ara sí. Podem provar a pintar-li una cara, o com este, que ja la té pintada, i jugar a donar-li vida. Hi ha certa resistència. Amb aquestes dinàmiques, amb el globus o amb altres objectes, ara sou vosaltres el qui s'heu d'inventar una pantomima, una sèrie d'accions amb tècniques de mim.